I és un animal sol, a vegades es triga, A veure, com d'allò, que no vagi gaire més això, si no mos complicarà la vida. Ho podrem repetir un parell de vegades? També podria haver girat i tornar per darrere, que ha vingut per darrere, saps? Sí, posa't aquí a veure que mirem. A veure si veus el sensor més o menys que et quedi a la meitat i a la teva alçada. A mirar? Era una mica aquí, Bueno, ja està bé. i bueno, com que va Sí, per sí, sí. terra, Vale. I el vano, a veure, deixa'm mirar. Més o menys. Sí, el vano des d'aquí, aquí ja començaria a detectar, aquí també, i fins aquí. Sí, ja tens tot aquest tros, ja està bé. Sí, la idea és que ens quedi així obliqu al pas per intentar agafar el màxim de tram de... El llop és un animal que va amb un pas molt alegre, va amb un pas molt ràpid i llavors l'hem de posar per intentar enganxar al màxim perquè si no, no l'enganxaria, perquè seria molt ràpid.